estamos hoy aquí en una concentración por el derecho por el derecho al aborto, fundamentalmente por el derecho de la mujer a disponer de su propio cuerpo. Entendemos que tiene que haber unas leyes que sean de libertad, opción, y no unas leyes de términos regresivas como la que está planteando el ministro Gallardón, que es un atraso social. Estamos aquí concentrados y protestando por este tipo de leyes y por estas otras muchas acciones de este gobierno que nos está haciendo retroceder 30, 40, 50 años en libertades y en restricciones que tenemos. Una fractura dentro del PP y las tensiones, que es lo tipo que ha provocado, ha favorecido que una parte de la izquierda que estaba adormecida reaccionara, ha sido el elemento, la espoleta que ha hecho reaccionar. Y esto les ha asustado y está creando una gran movilización, que por primera vez empieza a calar y le está afectando electoralmente con intención de voto al PP. Esto les ha dado miedo, la fractura interna. Estaremos en toda la movida pública que sea en contra para denunciar cosas injustas, y esta ley es injusta, pues estaremos, claro que estaremos, evidentemente. Como tendría que estar la mayoría de ciudadanos de esta casa también, pero bueno. Pero piensa que somos 220.000. Ya. Bueno, no los 200.000, pero ¿por qué no 5.000, 6.000? Y no sé si se hundirá, pero bueno, es igual. Los que estemos a hacerlo ruta y evidentment la representació és no només com una persona que forma part d'un partit polític d'Iniciativa per Catalunya Verds, sinó jo crec que aquesta és una expressió de ràbia, de cabrets, de dir de prou, de basta ja, contra, i a més com a persona, contra les polítiques de restricció de drets que està fent el Partit Popular. Aquesta és una expressió, un atemptat més a la capacitat de decidir que ha de tenir qualsevol persona, i en aquest cas la dona, sobre el seu propi cos. Però a més és una llei, és tornar a la involució, és tornar a molts anys enrere, és perdre conquestes que han costat molt i que per la imposició ideològica d'un partit, d'una minoria que està governant pel que han lluitat una gran majoria, és dir, prou ja, no hi ha dret, i per tant és aquesta expressió de rebuig al que representa aquesta llei en concret, o aquest avantprojecte de llei, però d'altres que s'han aplicat ja, la reforma laboral, la llei d'educació, etc. Però pensa que aquesta llei, no només dintre del propi Partit Popular hi ha uns sectors que no l'avala, sinó les respostes que hi ha hagut des de partits conservadors, del propi Parlament Europeu o d'altres països europeus que no avalarien mai aquesta regressió, aquest retrocés, aquesta actitud, jo diria que rància, que es posa del Partit Popular i molt avalada o complint directrius del
del que és la jerarquia eclesiàstica, que és la que està marcant tot un seguit de valors ideològics en un país que es mereix unes mires més altes, allò en el segle XXI. No? Estem en uns moments en els que tenim proves molt recents de que la mobilització, de que la pressió social, de que l'expressió al carrer com és avui o com aquest matí ha sigut a Madrid, està aconseguint fer tirar enrere, no sé, podíem parlar de Gamonal a Burgos, podíem parlar de la Marea Blanca a Madrid, o podíem parlar d'expressions com a Catalunya, que està representant aquesta mobilització social pel dret a poder decidir quina relació té Catalunya amb la resta del conjunt de l'estat espanyol, que són expressions que estan aconseguint justament que lluitar, que mobilitzar-se serveix. Jo cada vegada ho veig més possible per diversos factors. Primer, perquè aquesta llei no té cap sentit, o sigui, no té cap sentit ni cap justificació. Vull dir, és una reforma plantejada que no hi ha cap conflicte, per tant, no té sentit, no té justificació. Segon, perquè el propi Partit Popular se n'ha adonat d'això massa tard, bueno, massa tard si la cosa acaba bé. Llavors és possible, no? Perquè, diguem-ne, té diversos factors que fan que sigui possible, però a més, jo crec que hi ha moltíssima gent, dones i homes, que no són homes i dones del moviment feminista, però que se n'adonen que aquest és un atac més a la suma, que té la mateixa causa que la resta d'atacs a drets i de retallades, i que cal mobilitzar-se. I, per exemple, ara en aquesta manifestació aquí a Terrassa hi ha moltíssima gent, i això és la força per aturar una llei que no té cap sentit. Exigint que l'avortament surti immediatament del Codi Penal, que es continuï avançant per una normativa que reconegui el dret de les dones a decidir sobre el propi cos i la pròpia vida i disposi els mecanismes per a la realització efectiva i segura d'aquests drets. Per això és indispensable que el govern faci marxa enrere en la modificació de la llei de l'avortament. Que l'avortament sigui una prestació sanitària gratuïta i normalitzada dins la sanitat pública, limitant l'objecció de consciència dels i les professionals per tal de garantir el dret de les dones a avortar a tots els centres públics. Que els governs estatals i català garanteixin que les dones puguin exercir els seus drets i que el personal sanitari pugui exercir la seva tasca sense intimidacions ni difamacions que obstaculitzin i criminalitzin la pràctica lliure de l'avortament. Que es garanteixin els drets sexuals i reproductius de les dones, implantant la formació sexual i